Balears ja té nou míster i és el jovenet de 23 anys, Fran Fiol, qui guanyant una final molt ajustada que se celebrà a la terrassa de la discoteca El Divino de Palma. La gala fou presentada per Julio Albendea i per qui fou Miss Balears 2004, Marta Lozano, qui ens va confessar que la final havia tingut un nivell molt alt. Genial. Els de nou candidats en Mister Balears 2009 desfilaren en tres ocasions. La primera, i que serví de presentació, la finalitzà la típica amb vestit jaqueta. Carlos Montalbà, qui fou un Mister Balears 2008 i que aquella mateixa nit abandonava el seu regnat, deixà clar que apostava per l'èxit de Fran Fiol. Aquesta persona cala demà. Uns se'n van i uns altres arriben. Així és el concurs de Mister Balears. I Fran Fiol s'ha guanyat a pols ser el més guapo de Balears de l'any 2009. En l'altre que us ho conti, el més guapo de les illes, Fran Fiol, a temporada alta. Benvingut. Com estàs? Fran, benvingut. Avui faràs un màster, perquè hi ha moltes dones que evidentment t'aplaudeixen. Com estàs? Com te trobes? Ja comences a assumir l'èxit perquè te canvia la vida a partir d'ara. Sí, primer de tot, bon vespre a tots. Gràcies per tots els comentaris, estic encantat d'estar aquí. I sí, m'ha canviat la vida. Ara sí me coneix més gent i la veritat és que és extraordinari guanyar aquest certamen. Necessitaràs més temps per haver-ho d'assumir, que guanyis un certamen de bellesa? Encara hi ha dies, si te sóc sincer, que me'n vaig a dormir i penso, ostres, he guanyat. Li vaig restar importància i potser per això vaig estar més tranquil a la final i me va sortir tot tan bé, tot sóc sincer, no te diré cap mentida. I la veritat és que sí, me'n vaig a dormir a vegades i dic, ostres, he guanyat, som Fran Fiol, som Mister Balears. T'he de confessar que en Carmen me deia, s'aixecarà i veurà una tableta? Jo no ho sé si ho farà. El cas és que tu que creus les teves virtuts que van convèncer el jurat, què és el millor de tu? Per què has guanyat? A part de físicament, que, per supuesto, no mos hem d'enganar, com ja he dit moltes vegades, el 80% del concurs, del certamen, és físic. Crec que una persona, si neix amb un pot de carisma, això fa molt. I li agrada a la gent, sobretot si te comportes d'una manera correcta. Jo vaig intentar fer-ho i xerrar, clarament, i crec que és això, és que a vegades intenta destacar, no ho aconsegueix. I és que no intenta destacar, sí que ho fa. I crec que això va ser una de les coses que em va ajudar. I sobretot que em va sortir bastant bé la desfilada i no m'ho puc queixar de la roba que em va tocar i dels companys, sobretot m'han ajudat molt. Fran, tu ets solter o tens algun compromís? És fadrí. M'interessa molt. Sóc fadrí. Això és la pregunta. Després ara ve una petició. M'agradaria que tracés la samarreta per veure en vivo i en directo aquest dors torso que han vist aquí a les imatges. Sí, home, ets un míster. Un poquet, un poquet. Sí, sí, per amunt. És genètica pura o és tractament de gimnàs? Hombre, por supuesto, entren bastant. M'agradaria anar més vegades al gimnàs, la veritat és que sí, no hi puc anar massa, perquè hi vaig només amb el meu germà i la veritat és que no coincidim. Però si te dic que és genètic, també me diràs, ostres, això no pot ser. Sí que pot ser. Però li comentes a gent. I sí, sí, també és part. Però segurament dus una alimentació especial, t'ho cuides... Mira, m'agrada molt els dolç. El llèpol. Sí. O sigui que... Xocolata em menges en normalitat? No t'ho creguis. Amb aquesta tableta t'ho dic jo, que duc un any i no la tinc. Sobre sala, tampoc. La dieta radical. Molt bé, Fran. La veritat és que sí que me cuid el que menys. Faig un poquet de dieta, però no... La veritat és que no prenc... massa coses, que sigui molt meticulós, que digui, no, doncs tant de grams, tantes calories, no, que va, la veritat és que no. Però la pregunta que t'han de fer és per què t'has volgut presentar a un concurs, amb quina finalitat? Vol ser model, actor? Amb quina finalitat? I hi ha més, perquè clar, això són portes obertes. Sí, la veritat és que m'interessa el món de la televisió, m'interessa el món de la ràdio, vaig tenir l'oportunitat d'anar-hi dimarts, també hi va a tres, i m'ho va encantar. Però jo he estat futbolista, una... breu carrera professional, molt breu, per culpa d'una lesió ho vaig haver de deixar. I m'interessaria aprofitar aquest certamen,
fer feina com a model, que fa 3 mesos, només 3 mesos que faig feina com a model, però sí tornar qualque dia a acabar els meus estudis, que vaig deixar a la universitat per temes de futbol, i acabar els estudis... Que estudiaves? Geografia. Mm. Vaig fer aquí a les Illes Balears, a la UIP, primer i segon, i ho vaig haver de deixar perquè vaig anar a viure a Madrid 2 anys. I ho has de reprendre. I vull reprendre, i... però bueno, aquest any, com deies, vull aprofitar per fer molta feina, té moltíssima il·lusió, i fer moltes feines de fotògraf o de fotografies de, com a model, i la veritat és que m'interessa molt. Noé. Home, bueno, m'han pres la pregunta, però això te volia demanar. Ara la teva carrera professional estarà tot encaminada en el món de la moda? O tu ja tenies previst això, presentar-te a Miss Balears, guanyar, i després ja... A Mister Balears, guanyar, i després ja dedicar-te professionalment en el món de la moda? No, això va ser a partir de la lesió que vaig tenir. Feia molts anys que jo m'oferien treballs de models i tal. El que passa és que no, mai ho feia perquè considerava que el futbol era el primer i els estudis també. Vaig tenir l'oportunitat de fer-me un book i m'ha anat sorgint coses i vaig dir, ostres, si és que se m'adona bé. I pot arribar a ser una vocació perquè m'agrada molt i sí. I com superes aquesta timidesa que tens quan te poses davant una càmera? És qüestió de pràctica i crec que també és natural. Si te fa vergonya, per molt que te diguin tal, tal, supos que te fa vergonya. Jo és que... Però ets... Sí, una pregunta definitiva i molt important per mi. Sí. Quant temps creus que jo necessitaria per tenir aquests abdominals que... Digue'm la veritat i no m'enganyis i no em diguis que és genètica i que tu ho vas fer en 15 dies, perquè m'emprenyaré i et fotré la bufanda aquesta que portes a modo de gabardina de cantina. T'he de dir que s'ha menjat un pot de galletes sencer. Però... És que tenia gana. Has descobert unes galletes avui? Sí, que tenia gana. I se l'ha menjat tot a bossa. Fa molt de temps que... O sigui, anem a veure, tu creus que jo podria tenir un cos com aquest? Tant d'això t'ho dic jo, no. Escolta, seu allà, ensenya els músculs i després parla. Què creus que li falta? Vull que em quedi bé, vull saber si és diplomàtic i podrà fer televisió, on tots expliquem mentides i vas explicar com vaig ser. Perdona que t'interrompeix, que és que me solen dir que soc políticament correcte. I és que si ara, segons el que te molli, me diràs, no, no pot ser. Però, no sé, intenta fer exercici, és que no t'ho puc dir una altra cosa. Però te veig bastant bé. Això li dic jo, sí, hauria d'anar a buscar-me al gimnàs. Tenim una sorpresa per tu. Hi ha gent que vol dir-te una coseta, gent, cares i ulls que coneixis perfectament i una boca... Saps? A ell li gusta esto. Amb el suport dels que t'estimen és més fàcil, no?, aconseguir els reptes. Sí, està clar. La veritat és que sí. El meu germà, sobretot, és el meu millor amic. Sí. És el que sempre està de vora jo i, a més, en soc entren, en soc comparteix tot i és molt més fàcil. També la meva madrina, que en representació de ma mare, que no hi podia estar a la final, m'ho va apoyar molt. I què trobes de lo que li està passant a l'anterior Mister Balears, Carles Montalbà, a l'organització... Balears, que no el deixaran presentar-se a Mister Espanya. Sí, ara sabeu que ha sorgit un poc de polèmica. No tinc massa clar quin és el problema. La veritat és que no puc entrar... Tenia una data per les seves noces, que coincideix... Sí, sí. ...a la celebració de Mister Espanya. És una llàstima, perquè jo el veig totalment capacitat, inclús per guanyar. Perquè, com t'ho pots imaginar, després d'haver guanyat jo el certamen de Mister Balears, a cercar per internet, vull veure la competència que podia tenir ell, i el veig capacitat per guanyar. I, a més, és un atlet estupendo. Sí que no entenc massa la política, però com que jo fa molt poc que sé d'aquest certamen, jo era pràcticament un ignorant, m'hi vaig presentar perquè la Melody Mir m'ho va oferir a través d'internet. Guapa, la Melody. Molt guapa, molt guapa. Que estarem molt pendents que dissabte, dia 18, se juga a ser Miss a Espanya i que segurament li donaran sort des d'aquí. A Cancún. Sí, sí, a més a Cancún. A més, si jo a Mister Espanya me toca anar un fort. No, tu por ahí, buscaran algun país d'aquests. Fran, moltíssimes gràcies per estar a temporada alta. Tota la sort del món en la moda i en allò que te proposis i que ha estat un plaer conèixer-te. Gràcies a vosaltres, bon dia. Gràcies. Gràcies. Ja vos ho doim. Dissabte, dia 18, Melody Mir podria ser Miss Espanya. Diuen que té moltes opcions, que és una de les favorites. L'han conegut aquí a temporada alta i estarem molt pendents. El que fem ara és xerrar amb el nostre següent convidat. Realment, feia estona que no el veiem a televisió perquè tots el recordem.